Em dic Jordi Castellano i avui us voldria presentar una saga de novel·la històrica d'un autor de parla anglesa, Simon Scarrow, que es diu Los Generales. Són quatre llibres, us en porto un, el tercer, i és una saga que parla de finals del segle XVIII, principis del XIX, l'època de la Revolució Francesa, fins al final de l'era napoleònica i al principi de la Restauració. Són quatre novel·les que fan una biografia novel·lada de dos personatges capdals en aquest període, Napoleó i Wellington. Veurem totes les guerres napoleòniques en la que paral·lelament es va veient la vida dels personatges i finalment es trobaran en el darrer llibre, a la batalla de Waterloo, que posa punt i final en aquest període. Si us agrada la novel·la històrica, gaudireu amb aquesta saga, coneixereu d'una forma divertida i amena tots els episodis d'aquest període d'importància en la història de la humanitat.